If there's anything that you want, if there's anything I can do, just call me and I'll send it along with love from me to you. I got everything that you want, like a heartbeat so true. Alta, Orem. ¿Sí? A mí. El de coco. Sweet. Pues el de zanahoria está muy bueno. Decir. Cake. Gato. 3, No. 3. I like the chocolate of Sweet Shepherd. Pasteles Secret, i migliori del mondo. Bueno, nosaltres us explicarem el projecte Sweet Shepherd, com abans ens han presentat com el projecte Princesa, no? Vull dir que és una mica... Avui ens veureu molt roses, és el nostre color corporatiu. És una empresa que hem creat des de batxillerat. És una assignatura que es diu Economia i Empresa. Aquesta assignatura dura 4 hores de primer de batxillerat i 4 hores de segon de batxillerat. I per tant, 2 hores de primer de batxillerat creem una empresa. Aquesta empresa ens van demanar a veure si ho podíem fer des d'una xarxa que es diu Fundació Inform. És una xarxa d'empreses simulades. Les empreses simulades que hi ha en aquesta xarxa hi ha empreses simulades nacionals i internacionals. Per tant, nosaltres ens comprem i ens venem amb tot empreses de tot el món. És a dir, hi ha empreses nacionals i internacionals. Per tant, teníem que crear un producte amb una mica de ganxo. Aquest any, com és un producte molt mono, això de les cupcakes, als nois no els agrada gens la idea, però és el que tocava. Per tant, aquí hi ha una mica de tot. És a dir, que el segment de... Però tenim uns directors de vendes, directors de compres, directors de tot, que ja veureu vídeos de tots nosaltres, perquè avui hem vingut amb una representació puntual. És a dir, nosaltres el que fem és treballar amb aquesta xarxa d'Inform on hi ha tot d'empreses. Aquestes empreses normalment és gent que treballa a majors de 25 anys o en cicles formatius i som l'única escola que som de batxillerat. És a dir, l'Escola Pia de Catalunya ens van proposar aquesta xarxa d'empreses simulades si volien participar com a projecte pilot. Vam crear aquest producte, l'empresa la vam crear en 4 hores, és a dir que el més important era sortir a mercat perquè eren nens que no sabien res d'empresa i en 4 hores vam sortir al mercat. Per tant, vaig dir, ens direm Sweet Shepherd, l'única idea que els vaig dir és que tenia que ser Sweet Shepherd i jo volia un producte que es pogués produir per moments puntuals, perquè hi ha fires internacionals, hi ha com avui que volíem produir, i clar, si fas una producció molt complicada, produir un cotxe és una mica més complicat. Però això, Rosa, encara ens atrevim. Per tant, el tema era intentar fer un producte que fos senzill. En 4 hores vam muntar una empresa, els vaig dir que tenien que fer 4 línies de productes. Ara tenim una pàgina web bastant treballadeta, però la primera web era bastant horrible. Vull dir que econòmicament no tenia gaire sentit, però ara tenim anuncis, tenim una mica... És una web bastant treballada. Fins i tot la tenim en 3 idiomes perquè treballem amb empreses internacionals, empreses d'àmbit nacional i per tant tota la web està en 3 idiomes. Tota la documentació mercantil també la tenim en 3 idiomes, és a dir que treballem constantment amb anglès, agafem el telèfon en anglès, treballem amb empreses italianes, és molt important per nosaltres relacionar-nos entre tots. Per tant, si veieu, explica el que som, quina és la nostra localització. Una de les nostres línies de l'empresa és que tingui responsabilitat social corporativa. Per tant, intentem tenir projectes solidaris dins l'empresa, hem col·laborat en fires solidàries, és a dir, intentem que a més l'empresa tingui una línia solidària dintre del procés. Veureu que si us mireu en el Google, poseu la paraula Sweet Shepherd, veureu que les 15 primeres entrades, perquè jo tinc una alumna que l'únic que fa és xarxes socials i és aconseguir ser els primers al Google. Per tant, aquesta és la seva feina. És a dir, que representa que nosaltres és com una empresa de veritat, però tota mentida. Vull dir, perquè s'entengui ràpid.
El tema és que avui jo faig directius molt ràpid. Aquí pugem i baixem, tots som directius i treballadors. Vull dir que tenim un organigrama, si veureu que el tenim radial, perquè és una mena de xarxa. El gerent està en el centre, això són les xarxes socials que ara us explicarem, com ens organitzem, que us explicarem un moment a l'organigrama. Tenim el gerent i tenim uns directors, un que és de magatzem, vendes, tresoreria, comunicació i compres. Aquest és l'equip directiu que al principi de l'hora fem reunió, mirem la facturació que tenim. A vegades tenim 100, 200 factures per controlar, el balanç, factura, registre de magatzem, s'ha de vigilar, les fitxes d'existències, no tenir ruptura d'estocs, vull dir que tots els departaments. Però penseu que això és amb nens que no saben empresa, Vull dir que a mesura que anàvem fent, anàvem millorant. Veureu que al principi, per exemple, teníem uns registres molt petits, amb entrada, número de comanda i poca coseta més. Però han vist, no, és que necessitem el número de compte. És important, que sí, doncs el posarem. Necessitem l'adreça d'e-mail, també la introduirem. I cada vegada els registres s'han anat creant cada vegada més grans. Ara els registres són registres que si els poguéssim portar a la vida real són igual que a la vida real. Una factura, jo els vaig donar una factura amb Word, així normaleta, amb un paper. Dic, això és una factura. Els vaig explicar com funcionava i vam fer la factura. Vale, perfecte, posem el nostre logo, tot rosa, això sí. I els vaig explicar, si estiguéssim en Nestlé, tot seria vermell, però ara estem a Sweet Cefet. Sweet Cefet és rosa, nois? És rosa. Bueno, això, a poc, les noies avui que venen són les directores d'aquests debats en acció. Elles van decidir presentar-se, jo els dic ens volem presentar, elles van decidir que ens presentàvem a debats en acció, elles han fet el vídeo, han fet la presentació que estic presentant jo, no l'he feta jo, l'han feta elles. Avui tenim directors nous, és la directora informàtica, elles fan de directores de departament que us explicaran tots els departaments de l'empresa que hem fet, hem produït una miqueta, és a dir, que dins de les nostres capacitats, perquè l'empresa és gran, però tot de mentida, i clar, el Ford té unes limitacions. I per tant, amb aquest projecte han fet cartells de debats en acció, és a dir, que tot representa que sempre decideixen ells. És a dir, ells són a l'equip directiu i jo el que faig és ajudar-los. És a dir, ara fem això no es fa així, vigila l'albarà, treballa això. Ara tenim un gran problema que és l'IVA, perquè ara volen canviar l'IVA del tema de postres, ara està al 10% i estem tots patint que no ens canvien l'IVA perquè tenim que canviar tot el sistema comptable de l'empresa. Vull dir que espero que no ens el canviïn. Vull dir que, clar, com que tot és tan real, la gràcia és que la facturació, impost de societats, tot ho fem com una empresa de veritat. Tenim tots els departaments i tots ells treballen i els faig canviar de departament. Per tant, tots dominen tots els departaments. Vull dir que aquesta és la gràcia de l'empresa. I ara l'Aina us explicarà una mica les funcions que fa ella. Nosaltres us explicarem una mica què fem a cada departament. El departament de comunicació bàsicament s'encarrega de contestar correus que ens arriben d'uns 200 a 300 per setmana. Després també ens encarreguem de gestionar el blog on expliquem les promocions que fem, els nostres comptes, els resultats bancaris, els posem també al blog. Ens encarreguem de les xarxes socials, del Facebook, el Twitter i l'Instagram, que si voleu ens podeu seguir, Sweet Cefet. I després també ens encarreguem d'atendre les trucades telefòniques, que poden ser en anglès, en castellà, català. I, clar, com que no sabíem res, mica en mica m'han anat aprenent i fins i tot hem hagut d'aprendre com contestar una trucada telefònica. I la Fina un dia ens va ensenyar a la classe, quan truquin, dieu bon dia Sweet Cefet, expliqueu les vostres línies de productes, les coses més bàsiques que no sabíem. El primer dia truca el telèfon de l'empresa i diu en Fina, i dic no, perdona, la gerent no agafa el telèfon. Per tant, ja podeu organitzar-vos i agafar el telèfon. Diu, i què diem? Dic, home, doncs tindrem que aprendre. I vam fer una classe de com s'agafa el telèfon amb educació, amb anglès i amb tots els idiomes, perquè clar, no és el mateix d'agafar el telèfon del mòbil, que sembla que siguin uns grans experts de tenir telèfon aquestes criatures, però quan tenen que agafar un telèfon d'empresa, la cosa canvia, Després, al departament de vendes ens encarreguem bàsicament de la facturació, és a dir, de fer el balanç i factures. I el problema que tenim a l'empresa és que totes les empreses de la Fundació treballen
o sigui, cada dia de la setmana, i nosaltres com que treballem només 2 dies a la setmana se'ns acumula tot. I després, doncs, bueno, ho hem de fer tot ràpid. Hem de facturar perquè si no guanyem diners, i SwitchSafe fet en xifres ha de tenir beneficis, aquest també és un objectiu. Els objectius de les empreses, quin és l'objectiu d'una empresa? Maximitzar costos, minimitzar beneficis. Maximitzar beneficis, minimitzar costos. A veure. Bueno. I després també nosaltres venem a través de molts llocs, com per exemple l'eShop, que és la botiga virtual, per mail, per trucada, per blog i per web. Un altre dels departaments és el departament de compres i magatzem, que el que fa és fer comandes, tant nacionals com internacionals, que a la final ens fa fer 2 internacionals i una nacional cada setmana, mínim. I després també ens encarreguem de portar al dia les fitxes de magatzem, on apuntem tots els productes que comprem i els que venem, i sempre tenint en compte que hem de tenir un estoc de seguretat de 10 unitats. I després, per últim, dels departaments fixes, tenim el de tresoreria, que és el que ens encarreguem bàsicament de pagar i cobrar. I en aquell fem també registres mensuals per veure els ingressos i els beneficis, tot el que tenim, i fem remeses bancàries, que al principi vam tenir problemes perquè nosaltres les fèiem i resulta que no cobràvem. I al final vam descobrir que era perquè no enviàvem. I bueno... I després tenim uns departaments que els anem canviant, que els creem per coses puntuals, com per exemple el de debats en acció, que és el que hem estat fent les últimes setmanes, i que hem fet bàsicament ha estat explicar per les xarxes socials el que venim a fer, que venim al MACBA, a explicar la nostra empresa, i hem elaborat la presentació, com ha dit la Fina, i hem anat millorant la pàgina web mica en mica perquè ho veiéssiu més clar. Després, el passat 14 de març, vam anar a una fira que era de totes les empreses simulades internacionals i nacionals, i per anar allà vam crear també un departament i bàsicament ens vam encarregar de fer més vídeos promocionals. Després ens vam posar en contacte amb diferents empreses i vam establir com entrevistes amb ells, i un cop vam ser allà fèiem compres i vendes entre nosaltres, i així vam aprendre com funcionava una fira de veritat. I després també hi ha un altre departament, que aquest el vam crear a principi de curs, que és el departament de catàlegs, que el que vam fer és, tenim 4 línies de productes, pastissos, xocolates, cupcakes i galetes, i el que vam fer va ser buscar fotos, buscar els productes, posar-los noms, posar-li un preu i fer-los en català, castellà i anglès per poder-los penjar a la nostra web. I els 2 últims departaments així, diguem, puntuals que hem tingut, un va ser el de promoció, el de promocions, que de tant en tant fem alguna promoció, per exemple, vam fer per Sant Valentí o vam fer per Nadal, o per exemple per la fira vam fer per cada compra superior de 500 euros oferíem regalàvem una tablet SwitchSafe. I després el departament de màrqueting digital és el que s'encarrega de fer tots els vídeos promocionals de l'empresa. I bueno, nosaltres ara que estem treballant aquest projecte, doncs, per almenys per mi, aquesta experiència ha estat molt positiva perquè hem pogut veure com funciona una empresa des de dins, que potser vist des de fora no és el mateix, ho vius tu, has de treballar en equip i sí que tenim el suport de la Fina, però ella ens fa solucionar els problemes per nosaltres mateixos i ser capaços de tirar endavant sols. I és una cosa que al dia a dia a SwitchSafe ho hem anat aprenent. Hi ha moltes anècdotes, moltíssimes. Explicarem l'última del departament de compres, que si no ens pagaran els nois de compres. És que un dia hi havia molts diners en el SwitchSafe xifres i estàvem guanyant molts diners i va i el director de compres veu que té molts diners i va comprar 3 Ferraris, un per cada director. El de tresoreria ve i diu mai més li digueu quants diners tenim a l'Oriol, perquè es gasta els diners. Ara, quan fan els extractes, perquè cada mes nosaltres fem extractes mensuals amb els ingressos i beneficis, no poden passar per compres, perquè si no ens gasta tota la pasta. Vull dir que això també tenen tenim un director de tresoreria una mica recanillo, no és? Sí, una miqueta, una miqueta.
Bueno, i també amb aquest projecte hem après molts valors, com per exemple el companyerisme, perquè hem après a treballar en grup, hem après a entendre'ns millor, hem après a treballar l'empatia, perquè al començament potser sí que ens feia falta dir-nos ajuda aquest o ajuda l'altre, però ara ja ens surt sol. Veiem que aquest no li funciona, doncs l'anem a ajudar. Per exemple, al començament va haver-hi un problema de que teníem moltes factures perquè havia sigut festa i llavors se'ns havien acumulat les comandes, i doncs havíem de factoritzar molt. I doncs entre tots vam ajudar-nos, tot i que no era el seu departament de molta gent, però ara ja hem après a ajudar-nos i a tenir companyerisme entre nosaltres. I per últim, unes altres coses que hem vist és que a través d'aquesta empresa podem aprendre moltes coses que potser si les féssim només a la teoria que fem a classe potser no les aprendríem, les aprendríem però d'una altra manera, i en canvi posant-ho a la pràctica, com que ens trobem el problema l'hem de solucionar, doncs mica en mica anem aprenent. Bueno, i la nostra experiència com a equip, podeu venir a la nostra web, ens podeu comprar, tot de mentida, vull dir que és bastant barat. I per tant, si voleu, poseu Sweet Cefet al Google i ens podeu veure. Tot això és la xarxa aquesta que us explicava d'Inform, que hi ha tot d'empreses simulades, vull dir que entre tots comprem i venem, nosaltres tenim, i clar, ens hem de fer conèixer, per això fem tot el tema de màrqueting i tot això. Hi ha anuncis, vam venir a Barcelona a fer gravacions d'anuncis de tots els nostres productes, tenim anuncis de cupcakes, tenim anuncis de totes les línies i totes aquestes coses. Vull dir que podeu mirar els vídeos i estarem molt contents que ens vingueu a comprar.